el descubrimiento de América ocurrió el viernes 12 de octubre de 1492, cuando una expedición española comandada por Cristóbal Colón cruzó el océano Atlántico y llegó por primera vez a América. Con el descubrimiento se dio a conocer en Europa la existencia del Nuevo Mundo, lo cual cambió el rumbo de la historia de Occidente. ¿Nos enseñas las fotos? ¿Qué son? Sí, es Cristóbal Colón. ¿Y al lado de Cristóbal Colón qué hay? El mapa. ¿De? De aquí. ¿El mapa de dónde? De América. Es el continente americano. Aquí está Cristóbal Colón con la reina Isabel. Aquí están los barcos. Carabelas. ¿Cómo se llaman? Carabelas. Sí, no se llamaban barcos, ¿eh? Carabelas, ¿cómo se llamaban? Santa María, la Niña y la Pina. Y aquí está cuando llega a América. Muy bien. El viernes 12 de octubre de 1492. Paula, voy a... ¿Per què has triat aquesta notícia? Perquè m'agrada molt estar. Jordi. Et agrada molt fer aquesta notícia o fer el llibre? El llibre de la setmana. La notícia, Aiman, bé, Aiman primer. D'on has tret informació per fer aquesta notícia? Dana, no te sentim més fort. Perfecte, seguim. Bien. Quants anys va viure aquest senyor? No ho sabem, no ho posa la notícia. Només posa que va... La notícia és... No explica la vida d'en Cristóbal Colón, explica... Amèrica. Què va fer? T'ha ajudat? T'ha ajudat a mi. El meu pare i la meva mare. Sí. Que hi ha una estàtua d'en Cristóbal Colón. A on? Me sembla cap a... per Espanya. A quina part d'Espanya? Qui ho sap, Màgia? A Barcelona. A Barcelona, de vora és... Port. Per què la van posar de vora és Port? Perquè van anar per alguns barcos. Clar, i està en Esport, està, sí, hi ha una estàtua, és així molt alta, molt alta, molt alta, i dalt de tot està en Cristóbal Colón apuntant, amb els dits, està apuntant, com siguin, cap allà hi ha Amèrica, perfecte. Seguim. Qui més preguntes? Rana, Penelia. Biel. En Colón va néixer a Barcelona. Quin país va descobrir primer? A on va arribar, d'Amèrica, vols dir? Ho saps, tu, Dana? No. Ho podrem averiguar, si voleu. Diguis, Víctor. Aquest senyor ja està mort. Hombre. Fa molt d'anys, això. Estem al 1900. Thank you.